Hola, com anem? Bé, avui us presentarem El rei dels daus, un joc de la marca AVA de més de 8 anys, poden jugar dos perfectament, us ho passareu pipa, de 2 a 5 jugadors i un joc que va 25-30 minutets ben bons, de diversió teniu assegurada. Bé, de què va el rei dels daus? Doncs el rei dels daus és un joc de daus, ja ho diu el nom, el rei dels daus, Llavors, de què va? Molt fàcil. Es tracta d'intentar fer combinacions, l'objectiu del joc és intentar fer combinacions amb aquests daus de colors i puntuació per aconseguir cartes repte, i aquestes cartes repte el que fan és donar-nos punts. Si durant la nostra ronda no aconseguim amb 3 tirades les cartes repte, ens emportarem un lleig, que un lleig no és res més, així en diuen el joc, un lleig, que no és res més que cartes negatives, d'acord? Per tant, un joc de daus en el que la combinatòria de les probabilitats estan molt presents i en la que haurem de ser molt atrevits per intentar anar a buscar la màxima puntuació. Però compte, que no us trobeu amb un lleig. Mireu, el rei dels daus és molt fàcil. Hi ha una ciutat, una espècie de ciutat que va per colors, marró, lila, verd, blau i groc, i en cada ciutat hi ha 3 cartes que van del 4 al 3 i el 2. El 4 a dalt i el 3 a sota i el 2 a baix de tot. Llavors, aquí tenim cartes repte, que us explicarem de què van, i aquí tenim els lletjos. I per últim, els protagonistes de la festa, els daus. Llavors, de què va el joc? Mireu, posem una carta repte a sota de cada ciutat, aleatòriament, per sorts. Què vol dir una carta repte? Una carta que intentarem aconseguir amb els daus. Com ho farem? Doncs molt fàcil. Cada jugador en el seu torn, té 3 tirades de daus i pot guardar els daus que vulgui i reutilitzar els daus que vulgui. Aquesta és l'única condició, d'acord? 3 tirades de daus. Llavors, nosaltres el que intentarem és aconseguir aquestes cartes repte. Com? Doncs, per exemple, aquesta vol dir 5 daus vermells. Aquesta vol dir 5 uns, del color que sigui. Aquesta vol dir que entre totes les cartes sumin, entre tots els daus, sumin més de 12. Aquesta vol dir 5 sisos. I aquesta vol dir tot imparells, tots els daus imparells. Molt bé. Llavors, com jugarem? Perdoneu, aquesta era de menys de 12, no més de 12, menys de 12. Llavors, com jugarem? Molt fàcil. Tirarem 3 vegades els daus. Tirem el dau. Agafarem i apartarem els daus que vulguem. Aquestes els apartem perquè ara anem per aquesta. Tornarem a tirar els daus. Tornem a tirar els daus. Aquí en tenim un altre, ja en tinc 4. I només que en surti una, ja podré anar a buscar aquests 3 punts. Aquesta puntuació d'aquí dalt és la puntuació de la carta. Evidentment, va d'acord amb la dificultat de treure els daus. No és el mateix intentar treure 5 uns que 5 colors vermells, perquè hi ha molts més vermells que uns. Aquesta val 10 punts i aquesta en val 3. Ara faig l'última tirada i tinc 5 vermells. Per tant, com que he aconseguit aquesta carta repte, me la quedo com a punt per mi. Què passa? Doncs pot passar una última cosa, que és que el color de la ciutat coincideixi amb el color de la carta repte que hi ha sota. Per tant, si això passa i aconsegueixo el repte, també m'emporto la carta de dalt de ciutat i també són punts. Per tant, en aquesta ronda jo he tingut la fortuna o he sigut atrevit per anar a buscar 4 i 3, 7 punts i me'ls poso aquí. Ara imagineu per això que, malauradament, m'hagués sortit aquesta combinació de daus. És a dir, 4 vermells, un blau i un verd. N'hi ha algun de parell, no hi ha sisos, no hi ha uns, i tots sumen més de 12. Per tant, com que no he complert cap repte, el que faré és emportar-me un lleig. Per tant, 3 punts negatius a la meva pila. I d'aquests lletjos ja no me'n puc desfer. Això és rei de los dados, o rei dels daus. Què hem de fer? Quan aconseguim una carta repte, d'acord? Les cartes es mouen cap a la dreta, perdoneu, i se'n treu una de nova, una carta nova que té una combinació nova. Per exemple, aquesta vol dir tots els colors iguals, però podem triar de diferents colors. Per últim, hi ha unes cartes especials. Les cartes especials, aquesta, per exemple, permet emportar-te aquesta més la de l'esquerra, aquesta permet tornar a tirar una altra ronda, aquesta multiplica els punts pel número de cartes que tinguis, 1 per 1, 2 per 2, 4, 3 per 3, 9, i per últim, aquesta és més de 25 la suma dels daus i la pot regalar a algú i són 2 punts negatius, i també n'hi ha una que et permet tirar 4 daus en lloc de 3. Bé, això són cartes especials que anireu descobrint a mesura que jugueu el rei dels daus i res més, la mecànica és ben senzilla, joc de daus
joc d'estratègia, joc de daus i cartes combinat, i esperem que us agradi molt. A nosaltres és un dels jocs preferits i ens encanta. Doncs això és el Rei dels Daus. És un joc molt interessant a nivell d'estratègia perquè té molta més estratègia de la que ens pugui semblar. Ja sabem que els daus tenen molt d'atzar i que a vegades la sort no juga a favor de nosaltres. Però és veritat que aquest joc té molta estratègia, perquè pots anar a ser conservador i intentar no tenir lletjos o no tenir puntuacions negatives, o pots ser agosarat i intentar anar a pels reptes majúsculs. Què triaràs? No ho sabem, això ho fareu vosaltres. Però el que sí que és cert que per ser un joc de daus està molt ben trobat i la veritat és que ens ho passem molt bé cada vegada que juguem. Ja ho sabeu, el Rei dels Daus,